Hola família, cims de Catalunya una altra vegada aquí amb vosaltres i avui hem pujat fins al cim de la Mola de Genesies. Hola Mercè, bones. Avui hem fet aquest cim que es troba entre les comarques de la Ribera d'Ebre i el Baix Camp, concretament dels municipis de Tivissa, Hospitalet de l'Infant i també de Vandellòs. La serra que porta aquest nom de la Portella de Jovara, dins de les muntanyes de Tivissa i Vandellòs. La Tossa de Tivissa també per aquesta banda, el Tossal de l'Alzina, la Punta del Pallars, el Molló Puntaire, cims preciosos, la mar Mediterrània preciosa al fons, com es pot veure, i una ruta que hem efectuat des d'un mas que antigament devia ser una autèntica preciositat, que es diu el Mas de Genesies, que està aquí baix. Us recomano una volta per tota aquesta zona, totes aquestes muntanyes, que val la pena i estan molt ben situades i a més fàcils d'arribar des de poblacions com Ametlla de Mar o el mateix Hospitalet de l'Infant. Res més, el cim de la Mola de Genesies.